Com va? Superbé, estic emocionadíssima. T'agrada Molt el contenta. projecte? M'encanta, Vas és a pegar estupendo. vas a pegar un mosset. Ara estic desmaiada. Mira, la meva panxa fa... Oh, sí que fa soroll, sí. Sí. Mira, assisten totes a la cua. I què t'agrada més del projecte, Imma? La companyia. La companyia. Pensi que era el meu moment de juntar les dues coses que m'agraden tant, no? Que és l'ensenyament i el plaer. Realment no sabia on estava, però després d'haver plorat molt, rigut més i fent colla, ja flipo. Pero ha sigut més de lo que jo pensava, perquè les expectatives que tenia s'han superat y me agrada molt ara estar treballant amb les meves companyes. Me atrajo muchísimo el pensar cómo se trabajará una ópera con niños. Es que no podía imaginar qué sería esto. Que per a mi una òpera és un art escènic i en el cole, en pincelladetes, sobretot en quart de primària, m'agrada treballar aquesta unitat didàctica a la meva manera. Jo no sabia molt bé quina era l'experiència de l'OVA. L'any passat la van fer uns companys en els que estava compartint pis y em van recomanar molt aquesta experiència y la verdad. Como que era como un gran hermano, pero ya pensaba, sí, vale, a últimamente de otros cursos y después al final un rollazo. No tenía ni idea realmente de lo que significaría crear una ópera. Había nada, y esa cadena de debate de fondo me encanta, había nada a la ópera. Però realment tampoc m'havia paregut divertida. La gran pregunta fa no res, que què pensava jo si anava a fer una òpera, s'hauria pensat que eren uns botxos perquè mai m'haguera pensat jo participar en una òpera. Say something, I'm giving up on you. I'll be the one if you want me to. Anywhere I would have followed you. Say something, I'm giving up on you. And I'm feeling so small. It was over my head. I know nothing at all. And I will stumble and fall. I'm still learning to love, just starting to crawl. Say something, I'm giving up on you. I'm sorry that I couldn't get to you. Anywhere I would have followed you. Say something, I'm giving up on you. Will swallow my pride. You're the one that I love, and I'm saying goodbye. Say something, I'm giving up on you. And I'm sorry that I couldn't get to you. And anywhere I would have followed you.
something, I'm giving up on you. Is this the real life? Is this just fantasy? Caught in a landslide, no escape from reality. Open your eyes, look up to the skies and see. I'm just a poor boy, I need no sympathy, because I'm easy come, easy go, little high, little low. Any way the wind blows doesn't really matter to me. To me. Mama just killed a man, put a gun against his head, pulled my trigger, now he's dead. Mama, life had just begun, but now I've gone and thrown it all away. Mama, didn't mean to make you cry. If I'm not back again this time tomorrow, carry on, as if nothing really matters. Too late, my time has come. Sent shivers down my spine, body's aching all the time. Goodbye, everybody, I've got to go. Gotta leave you all behind and face the truth. Mama, I don't wanna die. Sometimes wish I'd never been born at I see a little silhouette of a man. Scaramouche, will you do the fandango? Thunderbolts and lightning, very, very frightening me. Galileo, Figaro. Magnifico! I'm just a poor boy, nobody loves me. He's just a poor boy from a poor family, sparing his life from this monstrosity. Easy come, easy go, will you let me go? Bismillah, no, we will not let you go. Let him go! Bismillah, we will not let you go. Let him go! Bismillah, we will not let you go. Let me go! We'll not let you go. Let me go! We'll not let you go. Let me go! Oh, mamma mia, mamma mia. Mamma mia, let me go. Beelzebub has a devil put aside for me. For me, for me. Pensava que una òpera és una representació, sobretot cantada i acompanyada per música. Em veig prou capaç d'involucrar els nanos i nenes en això. Pel que fa a la meva professió, doncs bé, jo esperava ser músic. I això és aixina, però d'intèrpret m'ho estic passant molt bé. Soc fan número 1 del projecte este de veres. M'ha encantat la gent que he trobat així, no? Perquè... La gran sorpresa a mi ha sigut
que veurem 25 persones, que arribem el dilluns així, tots en una podra, en un cangalo, i que no sabíem a què, que no coneixíem a ningú, bueno, nosaltres venim un grupet, però poc, i com ara, ui, jo ja estic pensant en el final, com demà, quan ens alcem, anem a notar a faltar. Era un projecte que me servia per això. Jo no sabia que nosaltres, com a alumnat del projecte Lovara, anàvem a fer una òpera nosaltres. He pogut experimentar totes les dinàmiques, tot el que seria el que després es treballa a la llarga de tot el curs. La veritat és que no era conscient de totes les professions i tota la gent que treballa al voltant d'una òpera. Quan em vaig apuntar a aquest curs, no m'imaginava totes les coses que anava a viure en una setmana. L'òpera en si, els companys, sobretot els companys, són el millor. He après un muntó d'ells. La meva professió és cap de producció. Val? De què m'encarregue? M'encarregue de coordinar una mica que totes les professions vagin fent cadascuna les seues tasques i que tots vagin poquet a poquet ensamblant-se per a que el producte final, o sigui l'òpera, siga un èxit. Estic encantat en el curs perquè ha suposat un canvi per a mi. Realment no m'esperava el que he viscut al llarg d'esta setmana amb els meus companys. Han sigut dinàmiques meravelloses. La pinya que es fa, la intensitat emocional que es viu cadascuna de les dinàmiques i sobretot l'empatia que hi ha en cadascun dels membres del grup. Aprendre a conviure en un grup de persones que mai havia estat, a treballar en equip i a perfeccionar les meves tècniques plàstiques. No he sentit com pensava que anava a sentir-me, se m'ocorren un montón de emocions que no me imaginaba que anava a sentir. Un poquito nerviosos, pero seguro que esto va a salir súper bien. Me llevo a unos compañeros y amigos geniales. Es increíble cómo hemos hecho una piña en tan poco tiempo y bueno, el primer día cuando nos dijeron que en 5 días tendríamos que organizar una ópera fue muy increíble y nada, yo creo que esto está siendo una experiencia para todos y espero que os guste.